Vols saber com fer mandonguilles vegetarianes? Talla en trossos petits una ceba. Avui estic a una casa diferent. Afegeix-hi una albergínia. Trigarà uns 23 minuts. Afegeix-hi julivert i all al gust. I després un ou. Barreja-ho bé. Està cremant. Barreja-ho bé, afegeix-hi una mica de sal. I pa ratllat, fins que tingui una consistència. Fes les boles passant-les per farina. I les podeu combinar amb el que vulgueu. Nyam!